Inaugurem ara aquest quart congrés de literatura infantil i juvenil catalana que l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana organitza en aquesta ocasió a Mollerussa, i les raons ja les ha explicades la mateixa alcaldessa. Ens semblava que en aquesta ocasió hi havia moltes raons, moltes circumstàncies que feien indiscutible la tria de Mollerussa com a seu d'aquest quart congrés. Recordo que el primer va ser a la Seu d'Urgell, el segon va ser a Vilafranca del Penedès i el tercer a València, i en aquesta ocasió semblava que buscant dates, llocs, es va produir molt ràpidament una coincidència quasi astral: Mollerussa i el Saló del Llibre Infantil i Juvenil, els 40 anys de Rovelló, i per tant la tria va ser molt, molt ràpida, i a més intentant que evidentment coincidís amb la celebració d'aquest saló. No fa molt em van demanar: estàs content de la tasca feta? Vaig respondre que en general sí, força, però no tant pels resultats com pel goig d'anar treballant, perquè el camí en ell mateix és gratificant. Poques coses satisfan més, a parer meu, que anar enllestint un relat, una historieta gràfica, una peça escènica per a la gent menuda i els joves tot just encetats. La complicitat de l'autor amb el lector és molt operativa en el nostre particular planeta. Dels temes que s'han tractat, penso que hauríem de destacar, per un cantó, la relació llengua i literatura infantil i juvenil, el valor de la llengua, i en aquest aspecte és de destacar extraordinàriament la conferència clara, contundent, d'en Miquel Desclot. Era un tema que preocupa des del punt de vista d'edició, des del punt de vista dels autors, els registres, la llengua que s'ha d'utilitzar, per tant, és fonamental. Jo diria que no és pas que els usos i els models lingüístics s'hagin anat transformant com ho han fet sempre al llarg de la història. És més aviat que ara són substituïts progressivament i ràpidament per usos i models d'una altra llengua. La novetat real i torbadora d'avui és que, per raons sociològiques i polítiques que no em correspon ara d'analitzar, la majoria dels parlants d'aquesta llengua nostra s'està rendint amb armes i bagatges, i sense contemplacions, davant la pressió insuportable de la llengua del poder real immediat, en un procés galopant de provincianització submisa i vergonyant. Molt important també la taula dedicada a l'edició. Seria un dels altres temes que han cridat molt l'atenció. Per què? Perquè s'ha destacat d'una manera molt clara com els editors, en paper o no, han de fer un pas, han d'obrir cap a les noves tecnologies, perquè els lectors de literatura infantil i juvenil precisament són els que estan més oberts a aquestes noves tecnologies, els que llegeixen més en pantalla. Aquest aspecte també és un dels destacats. Un altre aspecte seria una taula rodona dedicada a altres llenguatges, que en podríem dir. De vegades es deixa de banda aspectes com el món del teatre, el món dels titelles, el món dels contacontes, o fins i tot la programació infantil i juvenil de les televisions. Una taula dedicada a aquests aspectes ha estat molt interessant i ens ha portat fins i tot a demanar des de la taula i des dels assistents que l'Associació d'Escriptors prengués alguns compromisos, com per exemple el de fer arribar a la televisió de Catalunya la necessitat de no basar tots els aspectes en criteris mercantilistes i tornar a una idea que ha de ser un servei al país als programes de literatura infantil i juvenil. Aquests tres aspectes encara n'hi hauríem d'afegir d'altres, no? Per exemple, l'anàlisi de la literatura infantil i juvenil des del punt de vista dels mitjans de comunicació o des del punt de vista de l'ensenyament també s'ha tractat, i en aquest aspecte destacaria, sense cap mena de dubte, la conferència de la Teresa Manyà. Heu vist que el títol que hi he posat, li he posat un subtítol en el títol general que em van donar, que és Les Roderes de Tintín. No sé si recordeu que
en el Tintín, el País de l'Or Negre, hi ha una escena en què els inefables detectius Dupont i Dupont no aconsegueixen avançar perquè segueixen tota l'estona les seves mateixes roderes. En donen voltes i en troben unes i diuen aquestes deuen ser les bones i tornen a passar-hi, I aquest subtítol, aquesta idea, em semblava indicada per mostrar una mica la situació en què ens trobem sovint quan parlem de la LIJ en els mitjans i també de moltes vegades amb l'educació. I encara un altre aspecte també important és el món de l'il·lustració i la literatura infantil i juvenil. Exemples molt, molt interessants els hem tingut amb la conferència, sobretot, de la Teresa Duran, que va ser una petita meravella d'imatges i de text. És clar, jo em queixo de la situació actual de vegades perquè un títol doncs, o una editorial no me'l vol, perquè un altre llibre surt i no el llegeix ningú, però és una queixa normal d'un professional. Però és clar, em quedo sorprès i meravellat quan faig balanç i veig la situació actual amb un cens de més de 800 escriptors que ens hi dediquem. En els últims 3 anys la revista Faristol ha publicat crítiques de 300 autors de 300 llibres diferents i això comparat amb l'any 61, que no hi havia res, que el primer llibre que va sortir va ser l'any 60, un llibre d'en Josep Vallverdú, que era el venedor de peixos, doncs, i a partir de llavors doncs, van néixer una pila d'editorials arran de l'existència de Cavall Fort, que demostrava que hi havia un públic i que si hi havia facilitats per escriure i publicar, doncs la gent corresponia. Però justament penso que aquesta dimensió del mercat que ha agafat en els últims anys, o si més no, el que jo he pogut veure en 15 anys, és el propi mal del mercat. És a dir, no tenim, la veritat és que no tenim capacitat per alimentar una bèstia tan voraç com és el mercat literari català actual. Què tenim, per tant? Ens tenim a nosaltres mateixos. I en aquest sentit no encaixaria gaire més. És rigorosa veritat que la literatura infantil és invisible en els mitjans de comunicació, però és que això ja fa 30 anys que ho sento dir. Per tant, jo crec que no cal insistir gaire més. Enviar cartes a la TV3 i ja està. I si pot ser automatitzat, ja també, perquè no sé si se les llegeixen. No? Penso que en aquest sentit hem de tenir, com deia la Teresa Manyà, i penso que la seva intervenció va ser molt positiva, hem de tenir fe en les pròpies capacitats.